Hola, bona tarda. Primer de tot, una abraçada ben forta a les companyes de RAS i res, començo com toca agraint-vos la possibilitat de participar en aquesta iniciativa que és l'Esquerda, en aquesta iniciativa tan potent per seguir durant el confinament, no? Trobant diferents maneres de lluita, però seguint-ho fent, així que res, primer de tot moltes gràcies i una abraçada molt forta a totes les companyes que ara no ens podem veure, no? A causa del confinament. I res, avui que és 26 d'abril, dia de la visibilitat lèsbica, parlarem una mica d'això, no tant de la visibilitat, sinó de la violència contra les dones lesbianes, de la lesbofòbia, una mica d'explicar breument dins del marge que el temps ens deixa, d'explicar en què consisteix i per què es produeix, bàsicament, i després de com apuntarem alguns elements de com vertebrem o com podem vertebrar una resposta a aquesta violència i al final una lluita per l'alliberament de les dones, com a dones lesbianes, no? Llavors això, per què hi ha un dia, no? de la visibilitat lèsbica, per què és important un dia com aquest? Partim d'un context en què ens trobem que existeix aquesta violència concreta cap a les dones lesbianes i dins d'aquestes formes de violència hi ha també aquesta invisibilitat, no? Aquesta invisibilitat, aquesta manca de referents històrics, culturals, en el nostre entorn, no? Està clar que serveix a l'objectiu que no tinguem referents i que en el nostre cap l'única possibilitat que tinguem com a dones sigui la de l'heterosexualitat. Després explicarem una mica què va més enllà, que no és només de l'heterosexualitat, sinó també de tot un sistema heteronormatiu i patriarcal, no? Al final, en general. I també, d'una banda, hi ha tota aquesta invisibilitat, però també hi ha altres formes de violència que patim en forma d'agressions, d'assetjament, etc. I també en forma d'assassinat, no? Hi ha hagut diferents casos, alguns més sonats, altres menys, tant d'activistes en defensa per la llibertat sexual i de gènere, com a dones per mostrar clarament el fet de ser lesbianes, no? Llavors això és una qüestió que es produeix avui en dia, que es produeix arreu del món, no? També ens trobem en un context en què hi ha uns intents de trencar amb aquesta invisibilitat, no? Que això no vol dir que s'aturi la violència i que tampoc vol dir que sigui com amb una bona voluntat, no? Hi ha com aquesta falsa normalització, diguem d'alguna manera, però sempre mediada pels interessos del capital, des d'aquest sistema de pensament patriarcal i que ho fan sovint a través des d'una perspectiva sexualitzadora, mercantilitzadora o intentant donar valor a una idea de llibertat liberal, no? Llavors això és una mica, no hi entrarem en les diferents formes de violència, però bueno, diguem que la lesbofòbia és una qüestió actual que existeix, que ens trobem arreu del món i que el motiu pel qual es dona és que és un càstig, no? Un càstig a les dones lesbianes per no complir amb el mandat social, per no ser bones dones, no? Llavors, això, per no complir, al final, amb aquest sistema que dèiem d'heteronormativitat. Quan parlem d'heteronormativitat, no ens referim tant al fet en si de tenir relacions sexuals entre homes i dones, que hi hagi relacions sexuals entre homes i dones. De fet, això és una qüestió que es dona en totes les societats i és necessari que es doni en totes les societats per la seva reproducció, sinó que ens referim a una manera d'entendre aquestes relacions, no? De com entenem aquestes relacions entre homes i dones. I que no només afecta a la manera com ens relacionem entre homes i dones, sinó que el que està marcat, no? Marcat dins d'aquest sistema de pensament patriarcal,
afecta també la manera com ens concebem, com ens construïm i com ens concep la resta, i a partir d'aquí com ens relacionem entre nosaltres, també com a dones, no? Aquest sistema el que planteja, el que he intentat construir des de fa molt de temps, són dones objecte, dones incompletes, dones que no són subjectes, que per tant no decideixen sobre les seves vides, sobre els seus cossos, sobre la seva sexualitat, etc., i que tenen la necessitat de ser completades per mitjà d'una relació amb un home, no? Llavors, això, com deia, marca la manera com nosaltres ens concebem i com la societat ens concep en tant que dones. Per què? Perquè incapacita la validesa, o sigui, el valor de les nostres vides, no? Al final ens estem construint com a objectes, ens estan incapacitant políticament, estan anul·lant el nostre rol, intentant anul·lar, no? La idea és intentar que no, que ens segueixin, però intenten anul·lar el nostre rol dins de la societat i intenten anul·lar directament la nostra existència i el fet de poder-nos valorar com a tal, com a dones, sense necessitat de tenir una relació amb un home, no? I això es genera també per aquests... Bé, la dona és d'una manera, l'home és d'una altra, i entre ells es complementen, i al final sembla que això sigui el mitjà per aconseguir la felicitat, no? I ens fiquen al cap que per mitjà d'una relació romàntica amb un home, tenint una família, tindrem la felicitat, però podem comprovar per l'experiència i també per tot el sistema de violència masclista i per com podem analitzar que aquest tipus de relacions, la influència que fan en les vides de totes les dones fan, que sembla que no és ben bé el camí cap a la nostra llibertat, sinó al revés. És la forma que té el sistema d'oprimir-nos com a dones, no? Llavors, no només marca, com deia, com ens entenem com a dones, també marca com ens relacionem amb els homes i com ens relacionem entre dones. Aquest fet de buscar sempre, no? D'estar tot emmarcat en la nostra cerca de felicitat, ha de ser a través d'una relació amb un home, fa que marqui com ens relacionem amb els homes, no? Aquest poder que tenen i que se'ns treu, no? De la nostra existència, fa que busquem reafirmar la nostra existència per el reconeixement dels homes. Un reconeixement que el busquem a nivell polític, que el busquem a nivell sexual, que el busquem a molts nivells, no? Llavors això marca la manera com ens relacionem amb els homes i estableix aquesta jerarquia i les maneres com nosaltres estem tota l'estona veient-nos i com ens estan veient, no? I també marca la nostra relació amb la resta de dones. Si el que estem fent és voler els homes i el seu reconeixement, també divideix les dones en el sentit que generi aquesta competitivitat entre dones. Hem de dir també que el tema de la competitivitat entre dones és una qüestió que ha tingut molt de màrqueting també al darrere, no? I s'ha fet també molt tòpic, i si és cert que existeix també és per tot aquest màrqueting, en el sentit que molts cops la solidaritat entre dones ha quedat també molt invisible i en canvi s'ha apretat molt, no? S'ha donat molta volada a tot el discurs de la competitivitat entre nosaltres, però també és cert que aquesta cerca de l'home com a aquell que ens reconeix i que ens atorga la nostra existència, diguem, fa que la nostra relació amb la resta de dones també es vegi influenciada per això, no? També marca aquest sistema heteronormatiu com entenem altres qüestions importants en la societat, com pot ser la família, no? Quines maneres de família podem desenvolupar, no? Perquè igual que no és ser una mala dona, no és ser bona dona ser lesbiana, també és ser mala dona si no tens fills, etc. No? Llavors, com marca un model concret de família, de desenvolupament vital, del qual hi ha uns interessos al darrere, però marca que sigui com l'única opció viable i per tant tot allò que se surt és dolent, no? I té aquest càstig com en aquest cas la lesbofòbia, no? També marca la manera, o ha marcat la manera com entenem la sexualitat, no? Tot el fet de la sexualitat entesa únicament en relacions entre homes i dones, no? En el fet de que si no hi ha un home pel mig no es
es pren com una forma de sexualitat que no és de debò, no? Que és un joc o el que sigui, però no és sexualitat de debò. I això també amaga, no? Tota la sexualitat femenina. Això també ens treu com la nostra sobirania de la nostra mateixa sexualitat, no? Perquè li està aportant el punt de centralitat a l'home i l'única possibilitat, per tant, com a dones de realitzar-nos també sexualment és per mitjà dels homes, no? Perdoneu. I també marca això, com dèiem, com entenem la societat, com entenem les relacions, com entenem les famílies, les sexualitats, com entenem també la reproducció, no? La reproducció no només en tant que el fet de tenir criatures, sinó com tota la feina reproductiva, com l'entenem a través d'aquestes famílies, d'aquestes relacions i com les dones esdevenim les cuidadores dels homes, no? Llavors, com deia, això, quan parlem d'heteronormativitat, no parlem de relacions sexuals o sexoafectives entre homes i dones, sinó que parlem de tot aquest sistema de pensament patriarcal que influencia o afecta com moltes esferes de la nostra vida i que a les dones se'ns planteja com l'única opció que tenim a la vida per ser felices, no? Però podem comprovar, i tota la violència masclista existent és una mostra, però també tota la dependència econòmica, tota la posició en què ens deixa aquesta heteronormativitat de dones objectes que no tenim dret a la nostra existència, com tot això que se'ns planteja com l'única opció i l'opció que ha de portar-nos a la felicitat, no? Doncs bé, que és falsa i que respon a uns interessos concrets, no? I això també, aquest mandat, aquesta norma heterosexual, heteronormativa, el que fa és, també el que provoca, és que entenguem d'una manera tot allò que se surt d'aquesta, no? Llavors aquí també això, doncs aquí entra tot el tema de la violència contra les dones lesbianes per no complir, per estar fora d'aquest mandat heteronormatiu, per no tenir una relació sexoafectiva amb un home, encara ha de tenir una família, etc. Llavors, a què respon? Per què serveix aquest sistema heteronormatiu? Bàsicament, aquest sistema heteronormatiu es construeix per oprimir les dones. Per oprimir les dones perquè siguem dones objecte, perquè se'ns anul·li la nostra capacitat de desenvolupament, se'ns anul·li la nostra capacitat d'intervenir a la nostra societat, etc. No? Se'ns anul·la com a objectes, se'ns intenta mutilar d'alguna manera, i això, evidentment, més enllà de ser una afectació cap a les dones, és un greuge cap a tota la societat, no? Perquè la meitat de tota la societat estem sent obligades a ser construïdes, estem veient-nos a nosaltres mateixes i s'està fent que se'ns vegi d'aquesta manera com a no éssers complets, no? Com a objectes. I per tant, incapacitades d'aquesta capacitat d'existència sense violència i també d'existència com a una part molt important de la societat, no? Llavors, la qüestió de l'heteronormativitat, del patriarcat, l'hem de veure, ens hem d'anar cap a... Si no podrem entrar de manera profunda, però sí que intentant fer una mica d'anàlisi i no quedar-nos com només en el context actual, hem de veure en el moment en què sorgeix, no? El sistema de pensament heteronormatiu, tot el sistema d'estructura patriarcal, neix a partir de la revolució neolítica, quan es produeixen excedents i, per tant, amb el naixement de la propietat privada i l'intent o la voluntat de regular aquests excedents que s'estaven donant, no? En aquest moment es produeix un canvi social superimportant, no? Amb tota la revolució neolítica que fa que tota l'economia, tota la societat s'organitzi diferent, i és en aquest moment on es comença o s'inicia l'opressió de les dones amb aquest naixement de la propietat privada. L'objectiu aquí és clar, no? Que és controlar les dones en tant que... O sigui, controlar la nostra sexualitat en tant que convertir-nos en reproductores dels homes, no? Reproductores a nivell de tenir fills pels homes.
I a través d'aquesta propietat privada que es vol traspassar als fills, no, d'aquests homes, necessiten també aquí el control de la nostra sexualitat i per tant la monogàmia. Quan parlem de monogàmia parlem de la monogàmia de les dones, perquè en el cas dels homes no ha existit mai, no? Llavors, jo aquí faré uns apunts, però recomano per entrar com més en profunditat a la qüestió del naixement del patriarcat i de tota aquesta relació entre homes i dones. Hi ha molta literatura al respecte, podeu llegir des d'Engels i l'origen de la família, per exemple, que va més enllà, però també per anar com a l'inici al patriarcat. Gerda Lerner, amb La creació del patriarcado, és un llibre molt interessant per entrar una mica més en profunditat en tot això, no? Llavors, el que dèiem, a què serveix aquest sistema de pensament que neix, o aquesta manera de relacionar-nos entre homes i dones, com a dones objectes al servei d'aquest poder dels homes, i que es remunta a l'inici del patriarcat amb la revolució neolítica i l'inici de la propietat privada. Això genera, està a la base de com es genera tot aquest sistema de pensament heteronormatiu. Genera aquesta dependència de les dones, no? La família es va desenvolupant al llarg del temps i pren diverses formes, no? Però troben aquesta base, això, no? Aquest control de la dona, aquest control de la sexualitat de la dona i aquest control de la feina de la dona, no? I això genera també tot el nostre sistema de com ens concebem com a dones. Com dèiem, a través de la monogàmia de la dona, que podem veure que és de la dona també, perquè l'existència de la prostitució ha existit també des de fa molts anys, per tant, aquesta monogàmia també només ha estat per part de la dona, genera aquesta dependència econòmica, emocional, etc. I genera també aquesta forma familiar que, com diem, ha passat de la família patriarcal, després amb la revolució industrial es passa a la família nuclear, no? Amb tota la gent que marxa a les ciutats i que passen de ser unitats com més productives lligades al camp a unitats de consum, no? Mediades pel capital. La seva feina es desenvolupa d'una manera diferent, les seves relacions de producció, però la unitat familiar, per tant, respon a aquesta nova forma organitzativa del treball i en aquesta les dones serveixen per fer tota la feina reproductiva, no? I això no ens referim només al fet de tenir criatures, sinó a tota la feina de cures necessària pel manteniment de la vida, pel manteniment de la força de treball, per generar nova força de treball i també com a punt important de control en tant que les dones tenim un paper important per mitjà de l'educació de les criatures, etc. i de la cura de la família en la reproducció ideològica, no? També, al final, les famílies actuen com a forma de petit estat i de control, de guardians, diguem, de la ideologia de l'estat i aquí, atacant a les dones i convertint-nos en aquests objectes, és un punt important per tota aquesta reproducció ideològica, reproducció de la força de treball i tot aquest treball gratuït i aquest perpetuament de la ideologia patriarcal, no? Llavors això, com a punt, potser no m'he explicat massa bé, hem anat fent voltes, però recomano a llegir més sobre la qüestió. Però això, no? Com posem l'objectiu prioritari o l'objectiu de l'heteronormativitat és oprimir les dones i aquí veiem com les formes que això comença amb l'origen del patriarcat i aquí el control de la sexualitat i les formes en què s'ha materialitzat les diferents formes de família tenen un pes important, no? Llavors, passant una mica a la segona qüestió, que seria una mica, sabem que existeix la lesbofòbia, sabem que respon a aquest sistema heteronormatiu,
sabem que aquest sistema heteronormatiu respon a la necessitat d'oprimir les dones i aquesta necessitat d'oprimir les dones serveix per ara mateix perpetuar tot el sistema actual que hi ha. Llavors, com trenquem això, no? Quins els reptes que tenim com a dones lesbianes per confrontar tot això i intentar generar com propostes o respostes a tota aquesta violència que hi ha, i no només a la violència que hi ha, sinó també a com deien, no? Mirant-ho més profundament, a com plantegem que si el sistema heteronormatiu no és la manera de relacionar-nos entre homes i dones, no és la manera de viure com a dones, quina és la proposta que fem per relacionar-nos. Tampoc no hi entrarem perquè podríem estar hores i hores parlant del tema, així que només apuntaré 4 idees, 4 coses per intentar generar debats i reflexió al voltant d'això, que espero que continueu per Skype, potser, no? Ara adaptant-nos a les formes, però bé, això, només apuntaré uns elements, fent més preguntes que conclusions, no? Llavors, per una banda, i també recollint aquest tema de la visibilitat i la invisibilitat, sí que hi ha un element que és important, que cal aquesta visibilitat, no? No només perquè, d'una banda, com deien, si no tenim en la nostra ment que existeixen altres maneres de relacionar-nos que no només l'heteronormativa, doncs al final el que estem fent totes és reproduir aquesta manera heteronormativa, no? Llavors calen referents de maneres de relacionar-nos que escapen d'aquesta heteronormativitat, i en aquest sentit les relacions lèsbiques o el fet lesbià, diguem-ne, les dones lesbianes, poden aportar també referències a trencar com aquesta norma heterosexual per les dones. Perquè al final sí que hi ha una qüestió, llegia ahir l'article de Picara Magazine de la Brigitte Vassall al voltant del tema, i hi havia moltes coses que apuntava, no? que hi està totalment d'acord, però deia en un moment que no veia aquesta frase de lo que no se nombra no existe, com que deia que no està d'acord perquè deixava com la nostra existència en mans dels altres, així, que en això sí que jo penso que és important anomenar les coses, perquè realment és això, no cal que ho anomenin els altres, ho hem d'anomenar nosaltres, no? I precisament ho hem d'anomenar nosaltres per no deixar-ho en les seves mans, per no deixar que redueixi el fet lesbià a una qüestió sexualitzada, mercantilitzada, etc. No? Però sí que és important anomenar les coses, perquè igual que han esborrat de la història totes les lluites de la classe treballadora, o pretenen fer-ho, han esborrat de la història tota la resistència de les dones respecte a l'opressió que hem patit, perquè no explicaven que l'origen del patriarcat, com tot el sotmetiment de les dones, com tot el sotmetiment de la nostra sexualitat, no va ser una cosa acceptada per les dones, no? Hi ha hagut molta resistència i això també s'amaga, no? Llavors sí que és important, jo penso, d'explicar, de parlar de tot això, de posar-ho, també perquè és una realitat, no? I aquí entrava l'altre punt. No només per crear referències i perquè no sigui la heteronormativitat l'únic sistema de relacionar-nos que tenim o que contemplem, sinó també perquè la realitat és així. Vull dir, quan intentem parlar de la nostra societat, de la classe treballadora o de les dones, hem de tenir en compte la realitat com és aquesta, no? I com un dels motius pels quals sorgeix la lluita de les lesbianes, també de manera separada de moviments feministes, és pel plantejament des de perspectives que no contemplen la realitat de les dones lesbianes, no? Llavors, quan intentem fer lluites que busquin com l'alliberament de totes les dones o de tota la societat, hem de tenir en compte les diferents realitats que conformen, no? De diferents experiències, diferents elements, diferents contradiccions, al final formen aquest tot que són les dones, que és la classe treballadora, i que hem de tenir en compte perquè si invisibilitzar és un perill, és un error, perquè no està tenint en compte la realitat tal com és, no? I perquè aquí li està donant veu normalment, no? Quan es parla des de la veu dels homes blancs,
s'està fent des d'aquest posicionament concret, no? S'està fent en contra o invisibilitzant precisament les dones o les lesbianes, etc., que per algun motiu estan invisibilitzades, no? I algun motiu són els interessos del sistema i, per tant, ens interessa més que ningú de fer visible totes aquestes realitats per trencar també amb el pensament del sistema, no? Perdoneu. Llavors, això el que dèiem, quan parlem de la heteronormativitat, no parlem de les relacions entre homes i dones, no parlem del fet heterosexual en si, no? Sinó de tot aquest sistema de pensament i d'entendre'ns i d'entendre com ens relacionem amb homes, d'entendre com ens relacionem entre dones, d'entendre com formem la societat, quins models de famílies apostem, etc. No estem parlant d'una cosa molt més àmplia que no el fet concret de amb qui ens anem al llit o amb qui deixem de fer-ho. Aquí també pot ser un debat interessant que no farem avui, d'això, de què entenem per sexualitat, quins límits té, etc. Llavors, com dèiem, va molt més enllà d'això, no és només el fet de amb qui ens relacionem sexualment, no? De com ens entenem com a dones, etc. I per tant, en tant que la nostra opressió com a lesbianes està vinculada a la nostra opressió com a dones i el fet de voler-nos fer objectes dependents dels homes, la resposta que hem de donar també ha d'intentar tenir, o penso que ha d'intentar tenir, ha de tenir en compte això per no donar una resposta que sigui únicament centrada en l'aspecte sexual, no? Aquí penso que algunes reflexions interessants són també, no? Com la sexualitat ha estat un punt superimportant, hi ha hagut molt de control, també tota la influència del sistema de pensament o tota la ideologia catòlica que hem viscut, especialment al nostre territori, tota la repressió, també amb les resistències que hi ha hagut, però no? Com tota aquesta influència que ha fet el sistema catòlic, etc., sobre la nostra sexualitat, però ara també veiem com de quina manera és l'obertura, de quina manera és aquesta visibilitat i també si està mediada o si al final el que està aconseguint és convertir-nos o seguir-nos convertint en objectes sexuals, no? Primer objectes sexuals tancades a casa i d'aquesta manera controlar la nostra sexualitat, objectes sexuals com a productes del mercat i, per tant, sense fer aquesta passa de ser realment nosaltres com a societat i nosaltres com a persones, diguem-ne, sobiranes de la nostra sexualitat, no? Al final està al servei d'una forma de poder o d'una altra, però pot ser que caiguem a no recuperar-lo per nosaltres, no? I aquí també, si tenim en compte que estem en una societat hipersexualitzada, no? Que anem pel carrer, ara no, pel confinament, però anem pel carrer, i les imatges sexuals són infinites, no? Hi ha tot un bombardeig, també per cinema, televisió, etc. Hi ha una hipersexualització de les dones en tot això, llavors hem de tenir en compte, hem de pensar quina influència té això també, aquest sistema de mercantilització dels nostres cossos, en la manera com nosaltres plantegem les nostres maneres de lluita i en les maneres com nosaltres ens entenem també, no? Ens entenem només a partir de la nostra experiència sexual o de la manera com ens relacionem amb la sexualitat, o ens entenem més enllà d'això, com deia, no? Connectat amb el fet de ser dones i connectat amb la posició que ocupem també com a treballadores en aquest sistema de relacions socials, no? Que és el sistema capitalista. Llavors, això com a primer element per convidar a la reflexió, no? I això, com dèiem, no és una qüestió que puguem deslligar, podem parlar és important parlar de la sexualitat i és important com a dones parlar de la sexualitat com a eina impressionant que ha estat per part del sistema de sotmetiment cap a nosaltres, que ha estat i que l'és, no? Però alhora hem de veure això, no? Quin paper té, quina funció té i connectar també la nostra lluita, les nostres reivindicacions
amb tota aquesta relació, no? Deia, abans m'havia apuntat una frase, ¿no?, del llibre de l'Engels, que deia com que el derrocamiento del derecho materno fue la gran derrota històrica del sexo femenino, no?, amb això de la creació de la família patriarcal i que es comença a donar tot el poder als homes i a partir d'aquí la filiació va als homes i els homes es converteixen en amos de les dones, dels fills, etc. No? Doncs diu que és la gran derrota del sexe femení, però podem considerar que és la gran derrota de la societat, no?, en el seu conjunt, perquè una societat en què la meitat de la població és oprimida i és considerada mitja persona, no podem dir que sigui una societat que tingui una bona situació, no? Llavors entendre com afecta tot aquest sistema heteronormatiu a les dones, a les lesbianes, però també com ens afecta com a societat, també ens ha de fer connectar la lluita com a lesbianes, com a dones i com a classe treballadora, no? Hem d'intentar donar solucions globals a problemes que són globals, però alhora entenent que aquests problemes globals també es materialitzen de diferents maneres, en diferents contextos, i que tots aquests formen la realitat contradictòria que és la manera com ens oprimeixen, no? I en aquest sentit també, no? La lesbofòbia no és un problema, amb tot el que hem vist de com es relaciona, els motius que té, etc., no és un problema només de les dones lesbianes. La lesbofòbia és un problema que atany a totes les dones, no? Si és una manera com es materialitza, és una eina de control, de càstig social per no ser bones dones, hem de ser totes les dones les que també abordem aquesta qüestió i donem resposta i frenem, diguem, aquesta idea de bones dones, no? Aquesta idea de bones dones i de males dones que ens fa rebre càstig, perquè és això, ens castiguen per ser males dones per ser lesbianes, però també ens castiguen per ser males dones per ficar-nos en política, ens castiguen per ser males dones per no tenir fills, ens castiguen per males dones per infinitat de coses, fins que arriba el moment que no existeix el que és la bona dona, no? Llavors també aquí veure el potencial de com ens ajuntem i com entenem que ens estan atacant com a dones i com a dones ens hem d'organitzar i respondre, no? Llavors, així com per acabar, no m'allargaré molt més, també llançar com algunes preguntes o alguns apunts, no? Estem parlant d'una lluita per l'alliberament, una lluita per la llibertat sexual, no? Però llavors primer ens hem de preguntar què entenem per llibertat, no? Quan parlem de llibertat estem pensant en una llibertat de fer el que vulguem, estem parlant en una llibertat de tenir el que ens agradi, no? Quina és la llibertat que ens plantegem? És obvi que un principi de la llibertat és que no rebem violència, no? I en aquest sentit la lluita contra la lesbofòbia o aturar la lesbofòbia és una part imprescindible en aquest camí que hem de construir cap a la llibertat. Però alhora hem d'intentar no quedar-nos amb la superfície i anar com més enllà. Això, què entenem per llibertat? Si està connectada la nostra opressió amb l'opressió de totes les dones i al final l'opressió de tota la societat, quina és la llibertat que proposem? Què és el que busquem? No? Quina és la manera que realment vertebrarem una societat lliure? No? O plantejar-nos si podem ser lliures si la nostra societat no ho és. No? Llavors també en aquest com entenem la llibertat, també pels perills que amb tota la ideologia liberal i amb tota la maquinària de propaganda que té, tota la maquinària també de desconnexió de les persones, de divisió de les persones, d'enfrontar-nos, i que també en aquests moments i en els anys que vindran segurament veurem encara un nou embat, no? Per aquesta desconnexió, aquesta individualització de la gent, aquest separar la classe treballadora, veure realment això, com entenem nosaltres la llibertat, i intentar no caure en aquestes lectures liberals de pensar que la llibertat és una qüestió individual i que nosaltres, per nosaltres mateixes, fent el que vulguem, podem ser lliures. Això no vol dir que... Bé, no afirmo res, més aviat faig qüestions, no? Anava a dir, no? Com que això no vol dir que nosaltres no haguem d'intentar escapar d'aquesta normativitat,
trencar amb això i intentar viure les nostres vides més d'acord amb aquests valors, no? Però intentant a veure com realment, o sigui, com entenem aquests valors, quins són els valors que volem o que creiem que ens apropen més en la lluita cap a la llibertat de tota la societat, com ho fem, també entenem que la nostra força per canviar les coses com a individus és zero, no? Podem intentar obrir escletxes, podem intentar crear referències, però necessitem tota la societat per fer un canvi social ferm, no? Jo puc, no sé, vestir com em doni la gana o el que sigui, però amb això no evitaré que em continuïn dient el que sigui pel carrer o que em vinguin a agredir per dona o per lesbiana, no? Per això, per canviar tot aquest sistema patriarcal, per canviar tot el sistema d'opressió capitalista, cal que sigui tota la societat la que faci aquesta passa, no? Llavors, això com a elements per plantejar això, què és el que entenem per llibertat? Estem sent també influïdes per aquesta propaganda liberal en la manera com la plantegem i a partir d'aquí també veure quines formes de lluita plantegem. I també com més preguntes, i ja per anar acabant, quan parlem de sexualitat també això, què entenem per sexualitat, no? Nosaltres estem parlant de com el sistema heteronormatiu es fa servir per oprimir les dones, per crear dones objecte, etc. Vale, què és una dona lliure? Llavors, no? Què és el que plantegem que és una dona lliure? Què és el que plantegem que és una sexualitat lliure? I per tant, a partir d'aquí, també quines relacions volem que hi hagi entre homes i dones, quines relacions volem que hi hagi entre dones, etc. No? Llavors, plantejar també aquesta qüestió de què és el nostre projecte, no? Què és el que defensem, i tenint en compte això, els perills de les visions més mercantilitzadores, hipersexualitzades, liberals, etc., que òbviament ens influeixen en tant que estem aquí, no? Llavors, per acabar, també això no vol dir, com per últim apunt i així, està clar que el sistema heteronormatiu, com deia, és un sistema de pensament, no la qüestió de relacionar-se entre homes i dones o entre dones i dones, però està clar que els homes també han estat educats i conformats d'una manera i les dones hem estat educades i conformades d'una altra, no només a nosaltres en el moment ara mateix de la nostra persona, sinó a nivell històric, com s'ha anat desenvolupant tant a nivell de pensament com a nivell material, de les tasques que hem fet, de les relacions que hem tingut, a nivell en quin espai hem estat, si se'ns ha fet fora de l'espai públic, si hem tingut accés a l'economia productiva, etc., tot aquest bagatge que fa que ens entenguem i que siguem d'una manera o d'una altra, perdona que m'he perdut una mica, fa que evidentment a l'hora de plantejar propostes i de plantejar alternatives, aquest sistema heteronormatiu serà més difícil plantejar-ho des d'una relació entre un home i una dona, per la relació jeràrquica i tot el bagatge que hi ha, que no fer-ho des d'un altre espai, no? Com podrien ser les relacions entre dones. I això no vol dir que entre relacions entre dones no reprodueixen també models heteronormatius, no? I això no vol dir també que quan ens construïm com a lesbianes també puguem caure en construir-nos com a lesbianes en tant que prendre rols masculins, no? Però vaja, com que aquí també la potencialitat del discurs lesbià o de donar veu, no? De prendre nosaltres la nostra veu en tot això, és també de poder portar experiències, visions, idees que estan al marge o que intenten estar al marge, que tenen més fàcil potser estar al marge de tot aquest sistema de relacions que s'ha basat en la manera com ens relacionem homes i dones des del fet d'assumir que les dones som objectes dependents dels homes. Llavors això, acabarem aquí i no m'allargaré més. També em sap greu que no hem pogut fer tot el tema de les preguntes i així, però res,
acabant amb aquest dia de visibilitat, també intentant anar més enllà de la visibilitat per la visibilitat, no? De dir, no és només el fet de que existim, que és important reconèixer això, com deia, la societat com és, sinó també de què és el que plantegem, no? Anant una mica més a l'arrel de per què estem oprimides, per què rebem violència com a lesbianes i, per tant, quina és l'alternativa que plantegem, no? Què plantegem quan parlem d'heteronormativitat i quan volem trencar-la. Però està clar que l'heteronormativitat és una de les eines clarament més fortes que té el patriarcat per sotmetre'ns, com deia, la meitat de la població mundial i, per tant, que també té un impacte immens en el desenvolupament de tota la societat. I llavors això, no? Com podem, des del fet lesbià, des de les lesbianes, des de les dones lesbianes i amb la nostra lluita conjunta amb tota la resta de dones, com podem trencar amb això, com podem construir alternatives viables. Res més. Us deixo aquí potser més dubtes i això que afirmacions, o almenys pensava fer-ho així. Si no me n'he sortit també és possible. Moltes gràcies, Arran, un cop més, una abraçada i ens veiem aviat.